de Terrassa 2016 amb 300 propostes. Ja s'han aplicat les restriccions de trànsit necessàries per a l'organització dels actes i garantir la seguretat. La Rambla està tallada des d'avui i els autobusos es desvien ja pels carrers Arquímedes i Galileu. Hola, què tal? Molt bona nit. De seguida us expliquem aquests darrers preparatius de cara a la festa major que comença demà, però també tractarem altres qüestions, com ara l'Assemblea Informativa del Club Natació Terrassa, una reunió on s'ha fet un balanç força positiu de la gestió d'aquests primers sis mesos. La Junta Directiva encara amb il·lusió el que queda del 2016 i confia poder inscriure l'equip de Waterpolo a la Copa Lent. I en l'apartat cultural veurem com les dues colles castelleres locals s'estan preparant per exhibir els seus millors castells en l'exhibició de diumenge de Festa Major. Els Minyons de Terrassa es proposen assolir un 2 de 9 amb folre i manilles, a més d'un 3 i un 4 de 9 amb folre. Per la seva part, els castellers buscaran descarregar el seu primer castell de 8 de la temporada, amb el 3 i el 4 de 8. Tot a punt perquè comenci la Festa Major de Terrassa 2016 demà divendres. Ja s'han aplicat les restriccions de trànsit necessàries per a l'organització dels actes i garantir la seguretat dels ciutadans. La Rambla s'ha tallat avui i els autobusos ja passen per Arquímedes i Galileu darrers preparatius abans de l'inici de la Festa Major 2016 amb gairebé 300 activitats de divendres a dimecres. La majoria dels escenaris que acolliran els espectacles estan ja muntats o s'estan acabant de vestir. Les restriccions de trànsit per a l'organització dels actes i garantir la seguretat afecten durant tots aquests dies la Rambla tallada des de dijous. Totes les línies d'autobús que hi circulen es desvien pels carrers Arquímedes i Galilea altres vies es veuran afectades dimecres 6 de juliol entre les 9 i les 12 de la nit amb motiu del Castell de Focs. Són les avingudes Josep Tarradellas, Abat Mercet i Ronda de Ponent. L'Ajuntament recomana no circular en vehicle privat pel centre durant la festa major i utilitzar el transport col·lectiu, la bicicleta o anar a peu. Divendres, dissabte, diumenge i dimecres, els autobusos municipals tindran horaris especials. El web de Temessa i el del Consistori poden consultar els canvis de mobilitat durant la Festa Major. Canal Terrassa i la Ràdio Municipal emetran, com cada any, una programació especial amb espais en directe i resum dels principals actes de cada jornada. Més de 30 professionals cobriran més de 50 activitats programades per apropar la festa major a la ciutadania. Com a novetat, aquest any, els actes d'inici de divendres i la dia de Castellera de diumenge s'emetran en directe i en paral·lel per Canal Terrassa a la TDT i per Movistar Plus. Doncs com dèiem, oferirem una programació especial tant a la ràdio com a Canal Terrassa. Demà el programa El Submarí de la Ràdio Municipal tornarà a sortir al carrer i ho farà per escalfar els motors de la Festa Major que començarà a la tarda amb l'arribada del drac i la descoberta del cap gros de l'any. Precisament un dels convidats del programa de demà, conduït per Mariona Tomàs i Marques Ulleres, serà l'encarregat de fer el cap gross, Jordi Grau, que desvetllarà alguns secrets de la seva feina. També passaran pels micròfons de la Ràdio Municipal l'alcalde Jordi Ballar, els autors del cartell, Eric Pellegrin i Meritxell Casamira, el pregoner d'enguany, Rafa Morante, membres del drac de Terrassa i el grup Sense Sal. El submarí el podreu seguir d'11 a 1 per la ràdio municipal i aquest cop també per Canal Terrassa. Aquest divendres, 1 de juliol, arrenquen les rebaixes d'estiu per a molts establiments comercials, no per a tots perquè alguns ja s'han avançat. És el cas de petites botigues i algunes cadenes que segueixen la normativa estatal, la qual permet fer rebaixes durant tot l'any. La data tradicional d'inici de les rebaixes d'estiu és l'1 de juliol, però des que el Tribunal Constitucional va suspendre alguns articles de la llei catalana de comerç, molts establiments segueixen la llei espanyola, que els permet fer rebaixes tot l'any i comencen els descomptes estivals els darrers dies del mes de juny. A Terrassa, igual que a la resta de Catalunya, el comerç es divideix entre aquestes dues opcions. Petites botigues i algunes cadenes com Mango, Akamema i Benetton ja han començat la campanya d'ofertes. Aviam, la veritat és que nosaltres aquest any també hem començat amb unes rebaixes molt agressives. Tenim ja descomptes del 70% només començar. Tenim molta cosa de 5 euros, de 7 euros, per tant, la veritat que ja està sortint molt bé perquè nosaltres vam començar ja fa uns dies. O sigui, ja portem una mica de bagatge, igualment esperem que aquests dies siguin forts, perquè són, la gent encara no sap què hem començat, aleshores, la gent que no ho sap sortirà al carrer. La veritat que l'any passat els descomptes no eren tan elevats al principi, i la gent també estava, no gastava tant com aquest any. Aquest any ja de, portem uns mesos cap ara que s'ha notat una mica un increment. Malgrat que algunes botigues ja s'hi han llançat, establiments petits i mitjans i gegants com el Corte Inglés o Inditex, que té Zara, iniciaran les rebaixes aquest divendres. Aquesta divisió, que està acabant amb els 76 anys de tradicionals rebaixes, descol·loca els consumidors, tot i que la majoria en general prefereix l'avançament yo lo aprecio que sea antes porque siempre son después de fiestas, eh, más adelante y están muy bien. Por lo menos según qué comercios están muy bien las rebajas. Por lo menos aquí el ya te dicen el 50%, ya han empezado antes. Altres factors que desvirtuen la campanya oficial són els outlets i el comerç online. La recerca constant d'ofertes per part dels clients derivada de la crisi i la facilitat de trobar múltiples promocions en qualsevol moment a través d'internet ha fet que molts consumidors mirin amb distància el període de rebaixes. Des que hi ha les compres per internet, la veritat és que les rebaixes ja han quedat en un, un altre espai. No? Ara pràcticament ja no anem de rebaixes. Comprem tot per internet, també aprofitant quan fan promocions i rebaixes, i així ens estalviem les cues. Això obliga al comerç petit i mitjà, que abans vivia del que venia durant les rebaixes a adaptar-se per poder atraure clients durant tot l'any amb actius com la proximitat al servei i al producte. Canviem de tema. El sindicat de l'UGT ha iniciat una campanya per denunciar l'explotació laboral de les empreses multiservei. Aquestes són empreses que ofereixen serveis auxiliars a altres, però els seus treballadors estan subcontractats i s'acullen al conveni d'empresa, no al del sector. Això significa que treballen més hores i cobren la meitat a ah, igual treball, igual sou. És el títol de la campanya que acaba d'endegar l'UGT a tot Catalunya. El sindicat vol denunciar l'explotació laboral que realitzen les empreses multiservei o de serveis integrals. Aquestes empreses ofereixen serveis auxiliars als seus clients, però els treballadors estan subcontractats i s'acullen al conveni d'empresa, no al del sector. Això significa que treballen més hores i cobren menys, en alguns casos pràcticament la meitat doncs una persona que sigui del propi Carrefour doncs està cobrant uns 1.100, euros aproximadament, una cosa així, i la persona que té al costat, eh, que està eh, subcontractada per una empresa de serveis, està, està cobrant el que és el salari mínim interprofessional per conveni propi, o sigui, 640 euros. Tenem la intenció de fer accions puntuals eh, en els centres de treball, coordinada amb les seccions sindicals que allí tinguin representació, per intentar Que no se ve eh, esa situación que estamos viviendo en el mercado laboral actual, que dentro de una misma empresa haciendo un mismo trabajo hay trabajadores que tienen la mitad del salario y una jornada eh, laboral bastante, bastante mayor. La UGT calcula que el 15% dels treballadors podrien trobar-se en aquesta situació, bàsicament als sectors d'hostaleria i comerç. A poc a poc, però, aquesta pràctica s'està generalitzant perquè el benefici empresarial surt directament del sou dels empleats i perquè les reformes laborals l'emparen. Per això la campanya vol visibilitzar-los i a partir de setembre fer accions puntuals de protesta davant les empreses de la comarca i de Catalunya que contractin aquests serveis. El sindicat no descarta una mobilització més gran si no s'aconsegueix regular l'externalització de serveis i un canvi en l'Estatut dels Treballadors. La UGT remarca, però, que cal lluita en última instància per la derogació de les dues reformes laborals. des d'un més barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comptant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un más barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un més barato patrocina els esports. L'Assemblea Informativa del Club Natació Terrassa es va celebrar ahir oberta als socis. Sembla que el club comença a veure la llum al final del túnel. Aquest dimecres ha celebrat aquesta trobada, aquesta reunió, on s'ha fet balanç de la gestió d'aquests primers sis mesos. Una valoració força positiva i optimista. La Junta Directiva del Club Natació de Roça ha celebrat aquest dimecres una assemblea informativa oberta als socis. Un mecanisme de participació que la comitiva encapçalada per Jordi Martín va incloure en el seu programa electoral i que convocarà anualment per donar transparència a la seva gestió. En aquesta trobada amb el soci, on no ha faltat l'altre candidat a la presidència, Miquel Àngel Salazar, l'equip directiu ha fet balanç als sis primers mesos al front de l'entitat des de totes les vessants, institucional, esportiva, social, econòmica i la referent a les instal·lacions i equipaments. El missatge és tranquil·litzador respecte a fa uns mesos. Estem obrint una línia de millora en diferents àmbits. Ara ha passat poc temps encara per fer una valoració, però sí que el tema prioritari que més ens ha angoixat aquests dies és el tema dels treballadors. Crec que el tenim ben orientat, el tenim ben planificat i està resolt, el tema econòmic amb ells i també doncs, el tema de, del tancament, que per nosaltres és renunciable, de, de tancament positiu, que el balanç doncs, sigui, sigui positiu i que no incrementi en un sisè any en pèrdues. Vull dir, això per nosaltres és prioritari. A més de parlar de la tensa situació que l'anterior junta tenia amb els treballadors, el president del Club Natació Terrassa s'ha referit a l'acomiadament del director general, Xavier Norato. L'objectiu és cobrir aquesta vacant amb un gerent entre setembre i novembre d'aquest any. És necessari que el dia a dia del club doncs, el porti una persona capacitada, una persona professional, i ara hem estat en una situació d'interinitat i per tant doncs, ara començarem a fer els passos que siguin necessaris per, per intentar revertir aquesta situació. Doncs, creiem que la figura més adequada no és la d'un director general, que és més adequada per temes de, de juntes més minoritàries, doncs en el nostre cas optaríem per un perfil de, de gerent o gerenta que seria el més adequat amb la situació que ens trobem actualment. Martín també ha detallat l'alt cost que ha suposat la instal·lació del nou sistema informàtic, uns 80.000 euros, i que en breu es canviarà per la vulnerabilitat existent. En el terreny esportiu s'inscriurà l'equip de Waterpolo del Club Natació Terrassa a la Copa Lent aquest mes de juliol. Es confia en trobar el suport econòmic necessari per poder competir a Europa premi al Joc Nec de la Fundació Mina i l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa. Es tracta d'uns nous guardons dedicats als valors socials que es lliuraran a la festa del futbol. El torneig se celebrarà aquest dissabte 2 de juliol al Camp del Bonaire i comptarà amb la participació de 140 nens i nenes. La Fundació Mina i l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca han creat un nou premi als valors socials i al joc net que es lliuraran en la festa del futbol. El torneig se celebrarà aquest dissabte 2 de juliol al Camp del Bonaire i comptarà amb la participació de 140 nens i nenes d'una dotzena d'escoles. El conveni signat aquest dimecres entre les dues parts permetrà el patrocini de la Fundació pels tres trofeus que s'atorgaran, un d'equip i dos exèrcits, així com de les samarretes que es lliuraran a tots els participants. En definitiva, un premi i amb les bones maneres i el bon comportament tant dels equips i dels xicots i xicotes que s'integren amb els portius equips de futbol, com per part de delegats, entrenadors públic en general, els propis clubs en la seva diguem, mentalització d'aquell joc Ne ha de ser la tònica dominant i única, poder ser, dintre de la pràctica esportiva. Ja fa 10 anys que l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa organitza la Festa del Futbol en el marc de la Festa Major. Es tracta d'una jornada no competitiva en format de triangular perquè tothom pugui jugar contra tothom. Hi haurà un, un jurado que estarà compuesto per un component de, de Fundació Mina, un component de l'Associació de Club i un component de, de, de los árbitros, que al final... Són ells els que estaran més metidos en el partit i veuran qui... que... Quien, qui està més en el fair play i que persona o que equip o que jugador o que entrenador o que, que delegado és el, el que se merece el trofeu. A banda de patrocinar els guardons, el conveni permetrà impulsar l'organització del torneig i el seu desenvolupament. Tant la Fundació com l'Associació de Clubs esperen ampliar aviat aquesta incipient relació amb noves col·laboracions. Nou rècord de participació i de recaptació a la vuitena edició del torneig de hockey solidari que es va celebrar el passat 11 de juny a les instal·lacions de l'Atlètic. Es va superar la barrera dels 1.000 participants i es van recaptar 49.000 euros, que serviran per finançar diferents projectes d'entitats d'àmbit local. Aquest dimícres de la tarda es feia l'acte de la primera entrega dels diners recollits a cinc entitats. Creu Roja, Terrassa, Gent Solidària, sí, sí. Centre Esplai Guadalhorce, l'Associació Coordinadora d'Ajuda Unida i l'Esplai La Fàbrica de Cantusell, conjuntament amb l'Esplai Farfalla. Es tracta d'una iniciativa dels quatre clubs d'hoquei de la ciutat, la Gara, l'Atlètic, el Club de Portoterrassa Terrassa i el Natació Línia 22, per finançar projectes d'entitats d'àmbit local i que tenen els joves com a principals destinataris. Les dues colles castelleres locals ja estan preparades per exhibir els seus millors castells en l'exhibició de diumenge de la Festa Major. Els minyons de terrasses proposen assolir un 2 de 9 amb folre i manilles, a més d'un 3 i un 4 de 9 amb folre. Per la seva part, els castellers buscaran descarregar el seu primer castell de 8 de la temporada, amb el 3 i el 4 de 8. Un any més, Minyons i Castellers de Terrassa voldran estar a l'alçada de les expectatives en la diada de Festa Major. És per aquest motiu que les dues colles de la ciutat es troben aquests dies polint tots els detalls en els últims assajos de preparació. Amb la colla Joves Xiquets de Valls com a convidada, l'exhibició castellera tindrà lloc aquest diumenge a les 12 del migdia al Raval de Montserrat. La nit anterior, però, les dues colles locals celebraran els tradicionals castells de vigília, amb una actuació a la plaça Vella que començarà el dissabte a les 9 del vespre. Després de firmar una de les millors actuacions de la història de la Festa Major, els Minyons descarten superar el llistó de l'any passat. Tot i així, la Colla Malva portarà a plaça dos castells de gamma bàsica de nou, el 3 de nou i el 4 de nou amb folre, i un tercer de gamma extra, el 2 de nou amb folre i manilles, a més d'un pilar de 6 o de 7. El seu cap de colla, Albert Pérez, posa en valor la dificultat d'assolir aquestes construccions. És una grandíssima actuació, el món castellà està molt, molt mal acostumat últimament, sembla que, que fer castells de nou es pugui fer cada cantonada, i castells de gama extra, i castells de 10, i aquestes, aquestes, de... però els castells necessiten un procés, nosaltres estem en un procés on hem de canviar algunes, algunes peces, i això requereix el seu, el seu temps. La temporada no s'acaba per festa major, la temporada s'acaba al novembre, i evidentment tenim molta feina, molt treball a fer. Per la seva part, els castellers de Terrassa encaren la festivitat local amb la màxima il·lusió. Els de la camisa blau turquesa no tenen encara definits els castells que intentaran ...intentaran plantar, tot i que el seu ventall es mou... ...entre set possibles construccions, 5 de 7 pisos i 2 de 8. Es tracta del 9 de 7, el 7 de 7, el 5 de 7, el 3 de 7 aixecat per sota, ...el 2 de 7, el 3 de 8 i el 4 de 8. Xavi Nouviles, cap de colla dels castellers, ...s'ha referit al repte que suposa per als blau turquesa... aixecar el seu primer castell de 8 de la temporada. Vam començar molt bé l'any, aixecant molt fort, ...fins i tot una actuació granollers a l'abril del maig eh, vam fer dos intents desmuntats de 3 de 8, aquell dia la, la climatologia no va ajudar, vam acabar actuant amb cobert i, i va ser complicat, però bueno, en qualsevol cas la colla ha continuat, ha continuat assajant, estem rodant a molta gent per altra banda, també molta canalla que està baixant de pis, però bueno, tot això ho anem aprofitant amb, amb els castells de 7, que són els castells ara per ara que, doncs, que, que dominem, i preparant-nos doncs, per fer aquesta sala en, en el castell de 8 descarregat, que esperem que sigui la festa major. L'any passat, els castellers de Terrassa van descarregar els quatre castells que van intentar, amb un 7 de 7, un 5 de 7, un 3 de 7 aixecat per sota i un pilar de 5. Per la seva part, els minyons van aconseguir descarregar quatre castells de gamma extra, el 2 de 9 amb folre, el 5 de 9, el 9 de 8 amb 3 enxanetes i el pilar de 8 amb folre i manilles. El filòleg terracent Ramon Bosch ha estat nomenat aquest dimarts gerent de les Biblioteques de Barcelona. Bosch substitueix d'aquesta manera a Assunta Bailac, que ocupava el càrrec des del 2008 i que el deixa després de jubilar-se. El nomenament s'ha aprovat en el marc del primer Consell General del Consorci de Biblioteques de Barcelona, que ha estat presidit per Jaume Collboni com a segon tinent d'alcalde d'Empresa, Cultura i Innovació de l'Ajuntament barceloní. Nascut a Terrassa el 1963, Ramon Bosch és llicenciat en Filologia Catalana. Des del 1996 és membre acadèmic corresponent de la Reial Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona. A la Diputació, Ramon Bosch ha ocupat des del 1999 diferents càrrecs en l'àmbit de la cultura i actualment era tècnic assessor escrit a la gerència de biblioteques de la Diputació de Barcelona. Com que haurem de tornar un crèdit i hipotecari d'unes quantitats molt elevades, difícilment podrem cobrir. Marxem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i a través de les xarxes socials Facebook i Twitter. Tornem demà a partir de les dues de la tarda i us recordem que a partir de les vuit del vespre que en el Terrassa començarà a emetre la programació especial de Festa Major. Una programació que durarà fins dilluns a la nit explicant-vos i mostrant-vos els actes més importants d'aquesta Festa Major. Fins demà, que acabeu de passar una bona nit.